poble de les muntanyes una xiqueta que s'anomenava Mina. Mina, tots els dies, preparava unes galetes molt especials que per la vesprada venien al mercat del poble. No hi havia cap igual. Les meves galetes són màgiques perquè la recepta me l'ha donat els meus avis. Hola, avi, hola, àvia. Hola. Com esteu? Molt bé. Et donarem la recepta amb una condició. Quina? És veritat que no en digues a ningú. Val. Apunta. A6, 200 grams de sucre, 80 grams de farina i el més important de tot, 2 quilograms de xocolata. 2 quilos no, és uno perquè si no es ficarà fadrineta. Fadrineta ja no, és el polvet. Uno? Sí. Adeu. Toma, una recomendació. Una vesprada, en el mercat del poble, va aparèixer un xiquet molt ric i agarrat. Tot el món anava a comprar-li a Mina les seues galetes. Bon dia a tot el món. Alcalde, diners per l'Ajuntament. Moltes gràcies. Clar que sí. Alcalde, gràcies. has comprat el meu No tinc dos melons, però tinc una oferta. El meló i la banana gran. Costen 3 euros. Val, pues toma. Val, però el donaré si aquest any no pagaré impostos. Les galetes eren màgiques perquè quan les posaves a la boca tenien el sabor que vulgueres. Quin sabor t'agradaria que tingueren? De fresa. I a ti? De xocolata. I a ti? De xocolata. Tots aquest sabor en la mateixa galeta i quan els menjaves te feien oblidar totes les teves preocupacions i tornaves a ser un xiquet. Espero que avui sigui un bon dia i que la gent te compri moltes galetes. Bon dia, senyoreta. Vull provar una de les teves galetes, amb una condició. Si m'ho passe bé, es pagaré la galeta. En cas contrari, no et pagaré ni un cèntim. Estic segura de que t'agradarà. Moltes gràcies. No van passar ni 2 segons quan es va posar a brincar, jugar... Ai, xiquet! Tinc una pilota. Juguem? Tom, com t'anomenes? Antonio. Jo, Pep. Anem a passar-li la dels xiquets. Passar-la! Toma, per a tu. Que divertit. Sí, Per a tu. quan es va passar l'efecte de la galeta, el xiquet va tornar a parlar amb Mina. T'han agradat o no? No, així que no et pagaré ni un cèntim. Perdona? Li tens que pagar tot. No li pagaré ni un cèntim. No m'ha passat bé. T'ho has passat bé, molt bé. En el cas contrari, si no li pagues, el convertiré en un vellet. No li pagaré res. No m'ha passat bé. Dubili-du. En un vellet, el No, convertiré... no! Necessites el jove per a pagar-li-lo. No té per què. Per favor. Paga-li-lo i després el convertiré. Diners per a tu. Gràcies. I presenta'm una persona, jo et regalo una galeta. Gràcies. Molt bé, ara et convertiré. L'esquena. En un xovenet et convertiràs tu. Moltes gràcies. Ja estic així. Vols una galeta? Després d'això, el xiquet no va tornar a ser agarrat. I Mina va guanyar molts diners i es va comprar una casa molt gran on va viure molt feliç. Fi.